Hola, me digui Ares, soc de la Val d'Aran, el meu nom i típic de la Val d'Aran. Eh, jo neixi en Vieja, en Espitau, m'agrada molt la Val d'Aran perquè són poblacions molt petites, i eh, tot i mos portant bastant ment entre nosaltres, hem molt massa d'en tot. Eh, m'agrada bastant també perquè hi ha molta muntanya, molta natura, molts animals, eh, m'agrada bastant el esquí, que és el esport típic de la Val d'Aran. Eh, així era la nostra llengua, ell era aranès, que era la llengua que parlava entre tot i a massa. El darrer diumenge de juliol era aquesta de reivindicar la nostra llengua en què no s'escapa perdre. En l'estudi, el primer que ens ensenyen era l'aranès i e on hem parlant-lo. I e això, la deixats. Merci.